Bones. Ara us explicaré com accedir a la videoconferència quan us enviïn l'enllaç al correu electrònic. Per començar, us arribarà un correu electrònic que posarà segurament Meet, del tutor o d'algun mestre. L'obriu i tindreu un enllaç per unir-te a la reunió de vídeo. Fes clic en aquest enllaç. Li donareu en aquest enllaç i s'obrirà aquesta pantalla. D'acord? En aquesta pantalla podreu veure el símbol del micro i el símbol de la càmera. Si la tatxeu, doncs podreu escoltar però no us podran veure, i si tanco el micro no us podran escoltar. Vale? Llavors, estàs a punt per entrar-hi, uneix-te a l'ala i ja estaríeu dintre de la reunió. Espera un moment que trec això. Aquí, quan estigueu a dins, tindreu una barra d'eines aquí baix on podreu activar i desactivar la càmera i el micro. Vale? Llavors, aquí a personetes us sortirà totes les persones que estan connectades. D'acord? Ara, com només estic jo sola, doncs no surten, però hi haurà més gent i aquí les veureu. Si cliqueu damunt de la persona i surt una xinxeta, vol dir que tota l'estona estareu veient aquesta persona que té la xinxeta. Si li torneu a treure, només veureu a la part central la persona que està parlant. Vale? Aquí a la dreta teniu el xat perquè podreu escriure i tothom pot anar contestant i va apareixent el text aquí. D'acord? Coses que heu de saber. Quan hi ha molta gent, el millor és entrar a la conversa i tancar el micro. Vale? D'aquesta manera, el tutor, que serà el primer en parlar, ja anirà donant pas a la resta de la gent, perquè si parleu tots alhora no se sentirà. I en principi penso que res més. Cada cop que vulgueu parlar, desactiveu el micro i podreu parlar, i si no, el tanqueu. Es pot fer per aquí, vale? O també si li doneu a control D de dedo, s'activa el micro, o control E la càmera. Vale? Control E desactivo la càmera o la torno a activar. I control D desactivo el micro o el torno a activar. És molt fàcil. Qualsevol dubte ens dieu. A veure si així ens podem anar veient.